Doncs a fora del teatre principal, la imatge durant uns minuts va ser aquesta, la d'un grup de persones que es van concentrar per fer saber a Esquerra Republicana i a Pere Aragonès el seu rebuig a una reforma del delicte de sedició que diuen no afavoreix els col·lectius que lluiten per l'autodeterminació de Catalunya en contra del que es diu des del govern. Demanen que no hi hagi cap pacte amb l'Estat en aquest sentit.